Hey, molt bones a tots, aquí has trucat en una partideta al Happy Wheels i bueno, anem a provar els que han fet avui. Aquest, bueno, anem a provar només les primeres de les estrelles, després provarem els altres. Quin agafaré? Aquest mateix. Dona-li canya! God. I què passa? Aviam, aviam, aviam. Aviam, aviam. Restart level. Vale, què has de fer aquí? Què has de caure només? Ara. Ah, vale, has de caure, vale. Bé, anem a provar una altra cosa. Aviam. Un lol, bueno, aviam, aviam que hi ha per aquí. Aquest senyoret. Vale, és lo de les... Aviam com funciona això, aviam... Vinga, puja... Puja els braços! Aviam, senyor! Ara! Vale, no ha fet cap. Ala! Aviam què hi ha més. Les últimes! Joder, que pèssim que sóc, no? Ai, anem a tornar-ho a fer, anem a tornar-ho a fer. Tu, aixeca les mans. Mendrugui. Va! Hòstia... En sèrio? S'ha mogut. Merdes! Un altre, uepa, que se'm mou el d'això. Aquí. Anem a baixar per aquí. Allà amb tu, mira, amb el iaio. Aquest amb el iaio, aviam què fots. Sandwich bomb. Bomb activator. Vale. No he entès res. Quina tonteria. Aquest l'he provat? Sí, aquest l'he provat abans. Vinga, anem a passar un altre. D'on dai? Aviam. Ei, què cony fas aquí? Què collons? Vale. Aquí no sé què passa. Ja. La gent està turuta, fa... Cannonball. Què es pren la gent quan fa... Ui, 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 ui. Però què cull... Aviam, aviam, aviam. Resta, resta. Ui! No sé què ha passat aquí, però jo... Epa, el tu! Com mola! Veiem si puc aterrar bé. Victòria, Victòria! Mira, Victòria guapa. No sé, no, no, no... No li he trobat el sentit al vídeo, al... Aviam. Agafa't, agafa't. Què collons? Què ha passat aquí? M'he quedat sense braços. L'haig de tornar a fer perquè no entenc res. Ué! Això estic caient, no? Teòricament. Bien! Pumba! Aviam, anem a provar una altra perquè... Allà, va. Una... Mira, aquí hi ha tres junts. Iai. Què collons és això?
Tonterías, la gente se animaba ya. Imposible nivel 3. Había imposible, imposible. O al señor Pogman. Titiriti. Vale, no tenía que haber utilizado el señor Pogo. Al señor. Ah, ya está, aquest. El Indiana Jones. Ya está. ¡Hala! ¡Ya em puedo atacar! Vale. Bueno. No, no, va, sí. Va, va, va. Que imposible ni que nasos. Allá. Aquí, aquí, aquí. Para no. Venga, venga, venga. No me ha matado. Salí subido. Ah, no, sí. Me ha matado. Una otra culpa. ¡Eh, hey, victoria! ¡Sí, señor! Un logro personal. Vale, aquí ya me sabía. ¿Jedi? ¡Oh! ¡Cómo mola! Había. Gafa una. ¡Y tírala! ¡Oh! Acabo de matar al Skywalker. ¡A Luke! ¡Ya! Toma. No sé quién era aquel, pero algunos merecía. ¿Qué fue? ¿Eh? ¡A Han Solo! ¡Te! ¡Te, Darth Vader! Ha muerto el Darth Vader. ¿Qué cu...? Va, Oma, arriba. ¿Cómo collons em puc trencar les cames si no moc? Però vols agafar les espases? Vale, és igual. Però... Tio! Ara, conye! Així... Vale. Té, Maestro Yoda! Ah, i el Han Solo no l'he tirat. Bueno, l'última espada láser i verda. Què li dono? A l'Obi-Wan Kenobi? No, a l'Obi-Wan Kenobi no, i el Han Solo no. Pues el senyor R2-D2, aviam si la tiro bé. Ui! Vale, no. No. Aviam, l'última oportunitat, va. Allà, m'estira els braços, cap amunt, i ara cap enrere. Agafo una espasa i fot-li canya! Per què n'he agafat tantes? Ei! El Han Solo! L'he fotut el Han Solo! No el volia matar, el Han Solo, perdona! Que collons! Vale, adeu! Oh! Fica nerviós en això. Vale, més! Un Rob Swing Willy Reyes. No, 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 no es para mí, ¿no? En... Aviam. ¿Qué cu...? No fotis, una otra vida de aquests... Ugh. Vale, ¿y ahora qué se ha de fer? Ah, vale, claro. Vale, vale, ahora man. Aviam aquest, què tal? Anem a matar gent! Ara! Muere! Massa sangriento. Un altre, aviam... Put el run. Aquest, aquest. Vale. Tornem a començar. No! Bah, a pastafang.
Xana, tio, és que com això? Quan portem? Ah, mira, 10 minutets, no està malament. Va, per acabar aquesta. Aviam... aquest... No, el senyor Pogo, el senyor Pogo. El senyor Pogo. Què collons? Algú em pot explicar què ha passat aquí? No, m'has tocat! No! No, senyor Pogo! Vale, canviem el d'allò. Anem a col·locar... el senyor! Va, el senyor Red Santa. Que collons! Mira, el cor dels Pare Noel. L'última, va, l'última. Oh, Pogo, va. Una amb el Pogo, va. El Pogo ha de tindre. Pogo! Catxes? I... Pogo! Per què no m'ha saltat bé? Pogo! Ara. Fuió! I fuió, ix! Va, va, va! Sí! Sí! I per què tinc les pilotes allà? Bueno, mira, qüestió de pilotes. Vinga, va! No! En sèrio, ets a passar gens, tio? Que no li passa ni el cul! He passat! He passat! Sí! Amb una pilota a les pilotes, però bueno... Sí! Sí, sí, sí! Sí! Ui! Sí! Logro personal! Sí! Ah, ja se'm va la pilota, no? Bueno, pues... fins aquí el vídeo d'avui, bueno, o de setmana, o no sé, pel pròxim vídeo. Bueno, pues, passeu-vos-ho bé i adeu!